La Fira del Llibre compleix 41 anys amb una setmana carregada d'espais per promoure la lectura. La segona jornada de fira ha arrencat avui de matí amb dos contacontes infantils per apropar la lectura als més petits de la casa i també la meditació amb les propostes de Canizales i Sonia Alcoverro. He fet postures, he fet mantres, han fet relaxació, han fet respiracions, els hem calmat un poquet, encara que el born és complicat, però ha estat molt guapo. Els infants també han pogut conèixer els seus autors i il·lustradors preferits, que els han signat els llibres amb un dibuix personalitzat que els acompanyarà durant les seves hores de lectura. És per a les noies. Penso que d'aquesta manera és més fàcil que la gent s'aprofiti, s'acerqui a la lectura. Ara que va tot tan ràpid, trobo que és molt important per a que tinguin uns bons hàbits per quan siguin més grans. El públic més adult també ha gaudit d'espais de reflexió que han tret les paraules al carrer amb un recital de poesia de l'autor Daniel Medina. És el treball que tenim que fer també els escriptors. El mostrar i les ferias i tots els que estan implicats en el món del llibre que hi ha, per així dir-ho, un tipus de poesia per a cada tipus de lector. 23 llibreries de Palma han convertit el Born en un aparador amb llibres per a tots els gustos. Perquè n'hi ha molt, molt guapos. Un llibre de Mallorca, de fotos antigues. Uno del muñeco. Literatura japonesa. Per això, els llibreters recomanen una cosa. Que no importa que compren el primer dia, vamos a estar 10 dies aquí. 10 dies que podeu passearos, que podeu mirar tranquil·lament i de veritat decidir què és el que us apetece. Les activitats de la Fira del Llibre continuaran avui a hora baixa a partir de les 5 i es podran seguir gaudint fins al diumenge que ve.